Després de pair uns mesos la festa major d'enguany, l'Assemblea del Polvorí es reuneix per fer la valoració de la festa. El resultat de la reunió va ser una valoració positiva on va destacar la resposta de la gent, ja que hi havia certs dubtes després de les passades edicions amb la Covid. I no sabíem com respondria la gent perquè, clar, després de tant temps sí que notàvem que d'anar a altres festes majors i tal, que hi havia com molta més gent de la que tal, però mai saps com serà i més els seus gestionats també, et jugues també el pressupost i tens molts dubtes, però al final ha anat molt bé en tots els aspectes, tant com en l'econòmic, òbviament, com en el de la gent a la plaça, els grups que han tocat, totes les activitats que s'han fet durant dia, tarda, nit. La reunió també va servir per organitzar la nova junta per començar a treballar per la següent edició.